Milers de persones han passat aquest cap de setmana per la Rambla de Figueres en la primera edició de Fira Gust Empordà, on els tastets i la venda de productes autòctons s'han anat combinant amb xerrades i col·loquis. Una de les activitats més simpàtiques ha estat la del gremi de carnissers, que han convidat la mainada a elaborar ells mateixos la seva pròpia botifarra dolça. D'aquí a uns dies la podran recollir a la carnisseria que se'ls assignava i etiquetava a la botifarra. Molta gent ha aprofitat per fer un most tastant plats cuinats amb arròs de pal, ceba de Figueres, botifarra dolça i altres productes empordanesos. També hi ha hagut vi amb denominació d'origen, oli, aigua de Vilajuïga, brunyols, pomes, recuits. La venda directa des dels estants dels productors també ha tingut molt d'èxit. Tot i el mal temps de dissabte, amb pluja, vent i fred, la vela de 1.500 metres quadrats ha permès la celebració del certamen sense massa contratemps. Aquest embalat continuarà a la Rambla fins passat Fires. En aquest espai s'hi portaran a terme diferents activitats i també els balls del certamen, que aquest any canviarà d'emplaçament.